Em sembla que tens un confidencial, Joan Maria. Sí, confidencial que tinc és una mica relacionat amb això, però exactament. A veure, ve Nolito, com diem, i el que se'n va Sandro. Ja s'ha parlat amb ell, el jugador està absolutament d'acord. Tot el que el Tottenham és el que més està... Pochettino, mira. Pochettino li agrada. El Tottenham ofereix uns 12 milions, entre 10 i 12 milions d'euros. El Tottenham el voldria traspassat. El Barça vol un traspàs amb opció de recompra tipus d'Eulofeu per si el jugador explota, poder-lo recomprar per un preu superior, millor, un milió i mig. Ara bé, el curiós de tot aquest entramat és que en un principi la idea era cedir a Masip, porter que no juga, i perquè tenia ofertes, però ni el jugador ha volgut marxar i, sobretot, els entrenadors diuen que volen entrenar amb 3 porters. O sigui que necessiten 3 porters per fer l'entrenament específic dels porters. És curiós, no? Jo dic que tampoc serà tan important Masip, no? Però també pots fer, si necessites 3, pots pujar el del Barça B, no? Exacte. Però, bueno, curiosament s'ha desestimat aquesta possibilitat i amb Sandro és el jugador que ja ho sap i està d'acord. Molt bé.